Joan Company i Florit, Sant Joan, 1954, ho ha estat pràcticament tot dins el món del cant coral. Va començar de petit fent part dels puericantures del seminari i anant a la Seu a cantar a les grans celebracions. Ben jove va fundar i dirigir la Coral de Sant Joan i poc després feu el mateix amb la Coral Universitat de les Illes Balears, CUIB, la seva gran obra, que li ha durat fins a la jubilació. Durant 25 anys ha estat al front del cor de Galícia i des de fa uns anys és el mestre de capella de la Seu de Mallorca. A això hi hem d'afegir que també fundà i dirigi durant molts d'anys la Partituroteca i el Centre de Documentació Musical de la UIB. Direcció coral. Mira, crec que enguany celebren els 50 anys de la Coral de Sant Joan, que va ser la meva primera coral, i he de dir que, evidentment, la direcció coral que jo vaig conèixer en els meus inicis, en el meu bateig de director, no té res a veure en el món d'avui. Afortunadament, i a més em vaig ser partícip, per exemple, amb en Beltrà Bibiloni. Nosaltres vam crear un cursos de direcció coral l'any 77, en quant hi havia un bon moviment coral, però els directors eren, en general, bones intencions, però faltava a vegades una base musical, a vegades una base, diríem, més de perfil directorial. Aquell cursos de direcció que van durar fins 28 anys, si mateix van durar molt, crec que van ajudar a canviar el panorama del món de la direcció coral aquí a Mallorca. I llavors un altre fet molt important, que és més recent, tal vegada fa uns 20 anys, és que la direcció coral s'ha incorporada com una disciplina a molts de conservatoris superiors, evidentment, que n'hi ha a Barcelona, a Sant Sebastià, a Madrid, a Sevilla i a València. I això ha fet canviar. És a dir, els directors corals avui en dia, bàsicament i en general, són gent molt ben preparada, en tots els sentits, musical, humanístic, etc. I han donat una força i revitalització en el món coral importantíssim. Crec que estem a un bon moment i si hi ha un bon director vol dir que la coral, en les limitacions de cantaires, també serà una bona coral i sobretot convidar a disfrutar de lo que és la música coral a través d'una direcció coral que sigui empàtica, que sigui positiva i pluridisciplinar. I tot, solcat de cursets, trobades i altres activitats de cant i de pedagogia musical. En Joan s'ha jubilat, però no s'ha retirat endemés de la tasca de la Seu. També té cura de la part coral del festival Cap Rocat que es du a terme cada estiu des de fa uns anys. Geni i figura. No debades a la seva conversa amb Bàrbara Duran, publicada per Lleonard Montaner, i surt que, de petit, volia ser director de la Capella Sixtina, ja li ve d'enfora el coquet musical. Parlant amb Joan, una espurna de melangia es cola amb el tema de la manca de gent jove en el cant coral. Per uns instants, la tranquil·litat es tinta de sentiment. S'escolta la llàstima d'Agavull, no veuré el relleu. Algú demana on és o quina és la solució. Cap resposta. Només resta pensar i creure que sí, que trobaran aquestes solucions. Joan Company ens explica, evidentment el que m'agrada més i humilment pens que conec un poc és la música coral vocal, de totes les èpoques i evidentíssimament en les tres vessants que hi participa la música coral. A capella, la música simfònico-coral, com l'oratori i, finalment, degut a la meva experiència amb la Coral de Galícia, la música operística. Aquesta trobada que suposa per jo, crec que té dues vessants. Una és retrobar-me en Biel, Montaner, que fa temps que no m'havien trobat, a casa seva, que ja hi havia estat, i l'altra és retrobar-me amb un ventall d'amics fantàstic, representatius de el que crec que suposen aquests dinerets teus, Biel, que són diversitat cultural,
però que tot aquesta diversitat s'unifica amb un bon acompanyament gastronòmic, que és un bon dinar. Joan assegura que jo em quedo amb el que m'ha passat. Ho puc haver passat millor o pitjor, a moments, però la vida segueix. Vaig llegir que dins el camí del sofriment hi pots trobar la resposta d'una millor vida. Valoració superpositiva. Per mi és com venir a un jardí, el teu jardí aquí de Pòrtol, on el temps s'atura, no frissam, escoltam, xerram, i sobretot m'agrada molt la diversitat cultural que trobam en els personatges que tu convides. És a dir, el meu dineret és en gent diversa i amb mi, i això crec que li dona una riquesa importantíssima, i a més d'una riquesa crec que pot ser un testimoni d'una societat illenca en el qual aquí s'ofereixen tal vegada no alternatives, però sí el manco meditació sobre el fet nostre i sobre el fet cultural que està, no sé si hem de dir, en crisi o en l'inici d'una crisi.